tenir aquí entre nosaltres el senyor Eugeni Figa, director del Club Nàutic. Senyor Eugeni, molt bon dia. Molt bon dia. Miri, primer de tot li volia preguntar què li ha semblat la Fira de Sant Andreu aquest any, com ho veu, l'ambient i la participació. Home, aquesta fira és una fira molt important, ja fa... no recordo exactament, però té més de 600 anys d'història, deu ser el 640, la 640 edició, més o menys. Sempre ha estat una fira molt important. Aquest any he vist molta afluència de públic, la gent després del Covid torna a sortir, i per tant vaig molt animat de moment. Aquest any és un any, és l'any d'una mica de la recuperació, és un any en què hem tornat a tindre el port en plena ocupació gràcies a dos factors principals. Un és que el client francès, que l'any passat no va venir, i ha tornat, el client europeu, diguéssim, amb bona part el francès, però el client europeu, i per l'altre que també hi ha tota una sèrie de client nacional, sigui de l'estat espanyol o sigui català, que també ha tornat a la nàutica o hi ha entrat per primera vegada. Per tant, hem tingut el port totalment ple. Nosaltres i tots els ports, pràcticament, de la Costa Brava. El club és un, d'alguna manera, és un lloc, un refugi d'embarcacions. Per tant, l'activitat principal és donar servei a les embarcacions de lleure o esportives, en principi amb un abast comarcal. Val? Però alhora, a part d'aquest lleure que pot practicar doncs, una família que té una barqueta i surt a banyar o surt a pescar o surt a navegar, doncs té tot un seguit d'activitats esportives, bàsicament, centrades en el que es coneix com el centre d'activitats, on hi ha, on es pot practicar la vela, el caiac, el paddle surf, o per exemple una activitat que és molt rellevant des d'un temps cap aquí, que és el lloguer d'embarcacions. Hi ha molta gent que accedeix al mar per primera vegada i ho fa a través del lloguer d'una embarcació. És una manera de democratitzar el mar. Exacte, una altra de les activitats que tenim és tot el que és referent als nostres equips de regates. En el nostre cas estem en dues classes diferents, una és l'Optimis i l'altra és l'Europa, i fem molta activitat a nivell autonòmic, però també a nivell nacional i a nivell internacional. Tenim diferents regatistes que han estat campions d'Espanya o tenim algun subcampió d'Europa, per exemple, també amb la classe Europa. Tinc entès que el Club Nàutic de l'Estartit hi ha un restaurant, cafeteria-restaurant. Aquest restaurant està obert a tot el públic o solament és per als socis del Club Nàutic? Agraeixo la pregunta perquè és una oportunitat també per explicar-ho. El restaurant està obert a tothom, és un restaurant totalment obert. I per tant, hi està obert durant tota l'època de l'any, amb l'excepció de comptats dies durant l'hivern que tanquem els dilluns i els dimarts, però és un restaurant que està obert a tot el públic en general. No hi ha cap limitació. Moltíssimes gràcies. Quan vulgueu, i també sapigueu que el club està obert, quan vulgueu vindre'ns a visitar, sapigueu que el Club Nàutic Estartit no és res més que d'alguna manera una infraestructura al servei del municipi i al servei de la província. Per tant, esteu convidats. Moltíssimes gràcies. A vosaltres.